Poso això perquè com vulguis vulguis. tallar, Endavant. Bon dia, bona hora, amigues i amics de la poesia, amants de la poesia. Continuem aquesta setmana molt particular en companyia d'en Jep Gusí, poeta, narrador, rapsoda, i d'en Matías Masrico, joglar, músic, que ens acompanya amb les seves flautes, clarinets, mandoles i guitarres. És aquest multiinstrumentista que és l'amic Matías. Seguim amb dos poemes avui de la mateixa Dalila Hussain de Ouadji. Us llegeixo un molt curt i després en Jep ens llegirà el segon. Cràter de l'oblit. He deixat la meva memòria com un senyal de Déu dins el temple de la mort per circumscriure l'abisme de la seva angoixa dins el teixit del misteri. No vull assistir a la seva flagel·lació per no veure més la boira, perforar-la i el pesar, afaitar-la. Els homes s'afanyen per seduir-la, per només buidar-la, corrompre'l, avortar-la del seu sublim rol. Ara el Matías agafa la mandola, Jep, amb les escumes trencades. D'acord. Les escumes trencades. Joventut tempesta, joventut hostatge, joventut malamsada, joventut torturada dins el gebre de l'engany, mirada maleïda en la fred de les mars i llurs somnis ofegats. Joventut naufragi, joventut sortilegi, sota el poder dels dimonis que roben els vostres somnis d'infants. Joventut solitària, joventut suïcidi, amb flaires fétides d'Eldorados dins les escumes de llurs tormentes. Joventut humiliada, joventut violada, joventut violada en els silencis trossejats, dones endimoniades. Joventut febril, la mort s'escapa, les tenebres s'aixequen, la mort també s'aixeca en les esperances enfangades com rosaris alesiats. Joventut esquartelada, joventut ofegada en el misteri del secret de prometences desaparegudes. Joventut robada, disgustada en la carn luxuriant d'un món impúdic, empeltant en la seva matriu garbes de fòlia per fecundar l'angoixa d'una raó sobre els corriols desconeguts.
i les escales al refús, on la vida en flor no respon més.